El futur serà sostenible o no serà? La cursa per assolir una neutralitat climàtica al 2050 a la Unió Europea ja ha començat. La indústria química jugarà un paper molt important en aquest procés de transició energètica. Estem convençuts que l'hidrogen serà el recurs per assegurar el futur de les nostres activitats. Estem davant d'un moment d'oportunitat únic i decisiu per transformar la indústria i territori en un nou model de societat més verd, més circular i més sostenible. Per això, l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona formem part activa d'aquesta vall d'hidrogen de Catalunya. Cap altre territori del sud d'Europa reuneix condicions tan favorables per esdevenir vall d'hidrogen. I estem segurs que amb el talent local, esforç i cooperació entre tots els agents que formem aquesta plataforma, ho assolirem. Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Compromís i complicitats per construir l'era de l'hidrogen. Per un futur climàticament neutre i pròsper.